ferozment en sa mare, des del matí a la nit. Tot ho recorda mentre passes tenint una dona. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte encara li pren aquest vent l'amor i redolem per terra amb abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliments i negues. El desperta de sobte com un vell huracà i es toca encara els dos. I ens ajunta, ens entén. Jo desitjava voltes un amor educat, que marxa al tocadiscos, negligent i vessant, ara un muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra, la gana de volcons entre besos i abraç. Què voleu que hi faça? Elemental, jo ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses. Les estances de riba i les rimes de Becker. Després, no vaig entendre de qualsevol manera. Compreneu que són barres i que això no deu ser. Perquè no està bé l'edat i tot això jo hi havia a València dos amants com nosaltres. Carnavals com nosaltres en són país per pocs.